Ole! Aplausos. Ole! Bon dia, bona vesprada o bona nit per a quan siga que escolteu este podcast. Estem així una altra volta. Som Gemma y Nerea y esto es Gent Entrellat. Bé, estem d'aniversari. Estem d'aniversari, tia. Ole! És de veres. Algú sap per què? Penseu-ho. Mireu el número del capítol, no sigueu curts. És que molt poc se parla, d'això. Molt poc se parla. L'esperança de vida d'este podcast és com la de les coballes, saps? Jo què sé, 2 dies. Aleshores... Però van augment. Van sí, augment. La veritat que sí, i molt orgulloses. També he de dir que mala hierba nunca muere. Així no, això és veritat. Així ja fa rato. Ja podeu preparar-se. Pues sí. Bueno, avui en l'actualitat està un poc així una fluixeta, no? No n'hi ha moltes notícies, Gemma està desesperada tota la setmana, perquè sols n'hi ha una notícia que està en totes les portades, en tots els telediaris, que és la vaga dels transportistes. Què està passant ahí? Un jaleo molt gordo. La veritat que sí. O sigui, la guerra d'Ucraïna-Rússia està afectant a tot el món, òbviament. Sí, però saps a qui està afectant més? A Pedro Sánchez. Saps per què? Perquè ara la gent diu que la guerra ixa és per culpa d'ell. Lo que tindrà que aguantar ese pobre home. Ese pobre home es mereix el cel, ja. Jo m'alçaria tots els dies com a Pedro Sánchez i m'agitaria immediatament després. En plan, quin cansanci, ja m'he cansat. Sí, sí. Entre el Covid i tot, de fet, hi havia un meme quan vaig dir lo del Covid, que era una foto de Pedro Sánchez, com en les notícies, no? I baix, que està el titular. I l'havien canviat i posava estoy cansado de gobernar un país de gilipollas. Mira, és que si ho haveres dit, jo m'engenolle. O sigui, jo m'engenolle, perquè és que tens tota la raó. Jo t'hauré dit, tota la raó. És que jo no sé per què insistís en continuar ahí. La veritat que molta força de voluntat té, perquè jo no en tindria tanta. Bé, el cas de la vaga de transportistes, que la guerra, tal, val. Ha muntat el que és la gasolina, el petroli, val. I ara els preus estan pels núvols. El que passa amb els transportistes és que, clar, ells treballen com aquell que diu, com a autònoms. Aleshores, el preu de la gasolina és com que li la sua als que paguen els transportistes, sinó perquè els transportistes paguen ixe gasoil per la seva part i després el que tenen que fer és carregar ixes mercancies i dur-les. El que li paguen és el trajecte, no la gasolina que utilitzen. Entonces, com que ha muntat, ells estan perdent. Exacte. De la seva butxaca. Exactament. Entonces, ahí n'hi ha un conflicte que estan ahí de vaga no sé quants dies ja, És que crec que va començar el dia 14 i s'està allargant ja... Va per temporades, per dies, va. Sí, i mira que el govern ha intentat, jo què sé, solucionar-ho, crear un acord o més o menys, i que ells s'han negat completament perquè volien fer unes ajudes per als transportistes i han dit no queremos. Entonces n'hi ha ahí un conflicte que no s'anem a clavar perquè jo estic enterat del problema, però no molt més, o sigui... Bueno, jo sé que ara estan tenint molts problemes perquè, claro, si no transportes les coses se queden ahí, no se consumeixen i al final se van a la basura. O sigui que tots estan perdent diners així. La veritat que sí, i que en els supermercats n'hi ha com falta d'aliments, de mercancies i de tot. Se suposa, perquè també vaig llegir, bueno, això és un poc out of context, però vaig llegir un tuit que posava que una treballadora del Mercadona havia dit que és que realment sí que tenien coses en el magatzem, però que no les treien, jo què sé, per revolucionar un poc a la gent. És que jo també entenc que la vida d'una persona que treballa al supermercat té que ser tan monòtona que en algun moment tinga que posar un poc d'acció a la cosa. Pues ves preparant-te, perquè tu i jo ja ho coneixerem de primera mà, de primeríssima. Sí, de primeríssima. Pròxims episodis. El pròxim episodi, gravat des del Mercadona. Sí, i per si no teníem prou en que s'està acabant tot, ara resulta que Pedro Sánchez també ha decidit que era bon moment per dur-nos el Sàhara i acabar de matar-nos a tots. Perquè la setmana passada, no sé si recordeu, perquè a mi és que jo crec que no se m'ha oblidat en la vida, perquè jo tinc un trauma. Perquè jo vinc així en nom de totes les persones al·lèrgiques d'Espanya. En totes. Perquè jo sóc al·lèrgica perduda.
perquè jo tinc al·lèrgia a les cucaratxes, no s'ho pergueu. Ha vist una cucaratxa en algun moment de ma vida? No. Cada volta que veig una l'olore a veure si me fa algo? Sí. Me fa algo? No. Però això és una història que avui no ve a cuento. A cuento un altre dia. Però bueno, que sapigueu que tinc dificultat per respirar. Per no dir nul·la capacitat per respirar. Però bueno. No sap ni respirar. No sé respirar. Vergonyós. No sé respirar. O sea, no valc ni pa això. Però bueno, què passa? Que, claro, jo ja tinc mocs en el nas i en la gola per genètica, més l'al·lèrgia i damunt Perro Sánchez enviant-me polvo. No vull polvo, perro, macho ja. Estic farta, jo anava pel carrer i me volia morir. I dic jo, vale, com jo tinc medicació per l'al·lèrgia, me la duc i me la prenc. Molt bé. Me prenc jo el xup-xup pel nas i passa el rato i dic, ai, això no em fa efecte, que raro. I me poso jo a mirar-ho. Caduca des de 2019. No, si no me mata l'al·lèrgia, me mataré jo soles, perquè vamos, apaga i vámonos. O siga... Lo que te faltava ja, si ja estaves prou malalta de l'al·lèrgia, Sí. guai, intenta matar-te més, filla. Sí. Jo crec que ja ho tindràs bé. I perquè no se me va ocorrir posar-me més, saps? Perquè capaç que dic jo, xica, vaig a posar-me més, no? Intoxicació ja. Però bueno, la cosa és això, no? Que se va fer un buidor al Sàhara i res, ara pues, estan plantant allí tomàquets i taronges. Ara està així l'arena. Estan aprofitant. Els madrileños ja no se veuen pel carrer. Ja van en camello. Els camellos, bueno, estan genials els camellos ara. Però bueno, gràcies a Déu i a Perro Sánchez també, ja s'ha passat. Important. Sí, la veritat. Ara sols n'hi ha que aigua, però bueno, xica, això no fa que me buiga. Agradecida, xica, agradecida. Ja em fotria, si te dona al·lèrgia a l'aigua, mira, xica, una mà davant i l'altra darrere, perquè ja no dones per a. Pues sí. I això va ser com la setmana passada, veritat? Sí, La setmana passada també van ser falles. exacte. Que se ho va passar bé o què? Nosaltres sí. Nosaltres superbé. Va veure les nostres històries super xulenques. Això parlarem després. Sí. Però abans anem a parlar sobre una falla que va ser vandalitzada. La van explotar, però no és qualsevol falla. Va ser una falla del cos d'una dona i justet van vandalitzar la part... Claro, era una falla de una dona com sentada en el piso, en les Sí. cames en amunt, perquè no estaven estirades, sabeu? Ja com en posició de parir, bàsicament. Sí, literalment, en aquesta posició. I justet van vandalitzar el que és el genital, no? La figa, vamos. Exactament. I això, bueno, molts polítics han estat ahí i tal, fent un poc de... Mamarratxeo. Sí, un poco de mamarratxeo, dient que, òbviament, és un delicte d'odi contra la dona, òbviament, i això, i estem tristos per això, és que no n'hi ha molt que explicar d'esta notícia, però... Sí, de fet, jo vaig veure una entrevista que li van fer a l'artista, que és una xica, Sí. no sé res més d'ella. Periodista, mala periodista esta, però bueno. És una xica molt maja, la veritat, en l'entrevista pareixia molt maja, que va dir que li sabia molt de mal i tal, perquè pues, òbviament és la seva creació, però que també li havia vingut molt bé que se donara més a conèixer, la veritat. I l'havien reconstruït. Ja, però, a veure, sí, dona més a conèixer a l'artista, perquè, clar, però el punt és el mateix, és com... Ho has fet aposta, en plan, perquè és esta falla. Si hagués sigut Clar. una altra que fora un home, a lo millor no ho hagués fet. Perquè, de fet, ella va fer una del cos d'una dona i després una altra d'un home, em sembla. I quina va ser vandalitzada? La de la dona. Quina casualitat. És que, de veres, n'hi ha de cada serril per ahí que seria menester agarrar-los ja, perquè això no pot ser, ja. Avui estic modo abuela de poble, saps? Sí, te veig. T'has donat compte? Serril, és que de veres. És que, claro, jo passe tant de temps així en Elx i la gent castellana, xerrant-me castellano, pues claro, jo necessite dosis de poble. I jo també. Jo estic esperant que siga el cap de setmana per a agafar i anar-me'n. Ja, estic desesperada. Sí, i també saps de què més necessite dosis? D'estiu. I resulta que avui ha sigut el dia tan esperat
de l'any. Uf. Avui hem canviat a l'horari Per d'estiu. fi, gràcies. La meteorologia s'haurà enterat? No. Però bueno, xica, algo és algo. Per lo menos a les 6 de la vespre veurem algo. Perquè, vamos, ja... Perquè de moment no estem veient res. Algo, siga lo que siga. Exacte. Que entrarem a classe de nit? Pues sí, però xica, si faig esforç per sopar i que no parega que siga a la 1 del matí i tornes de resaca, saps? A veure, carinyet, jo igualment a classe entre dormir me fa igual si és de dia o és de nit. Aleshores no n'hi ha un conflicte molt gran ahí. Claro, Però claro. agrairia que eixirà el sol, per favor, de veritat, que pare Claro. este suplici. O sigui, la gent mediterrània no pot més. Com fa la gent de Galícia per viure? És que no ho entenc. En plan, què fa? Pues no posar-se moreno. A veure, això per suposat. Però, i tu eres de Galícia? No, la veritat que no. Però tampoc pren molt el sol. Debería ser solidaritza amb la gent de Galícia. I sempre està blanquíssima, blanquíssima. És el natural blush. Però bueno, és normal, en aquest temps jo no puc prendre el sol tampoc. I per prendre el sol i cremar-me tampoc el prenc. No, ya, desde luego. Bé, i d'ací, d'este horari d'estiu, anem a una cosa que no acaba, que és la Universitat de València. És que no acaba, no acaba. Jo estic esperant el dia que acabe. Per favor, algú pot fer alguna cosa? El dia del juit final. Sí, o sigui, jo estic esperant-lo. Vull que estar present i vull gravar-ho com a bona periodista. És que Nerea vol vindre a la Universitat d'Elx i no sap com dir-ho ja. Nerea, ja t'hem entès. No realment. Bueno. Jo no vull anar a cap. Ah, vale. Aquest és el Claro. problema. Claro. Bé, doncs, en la Universitat de València n'hi ha Erasmus, com en tots els llocs, suposa, no? En totes les universitats. Pues, la rectora de la Universitat de València, Mavi Mestre, ha instat als russos que estan d'Erasmus ací, o russos que, jo què sé, que s'han instal·lat ací, en Espanya, el que siga, i estudien ara ací, que se'n tornen a Rússia. Ale, a casa. A grandes problemas, grandes soluciones. Esta chica, Claro. esta senyora, Però i això per què? perquè són russos. En plan, la culpa no la té Putin, la tenen els russos que literalment estan estudiant a la Universitat de València. Clar, és que l'atac ho han fet els russos estudiants de la Universitat de València. No ho sabies? No, xica, però és que esta dona té putinfòbia, saps? No, té molta tonteria. Entonces ella pensa, si estan estos así és més probable que vinga Putin que si no estan. És una persona intel·ligent, en veritat. Realment és una tonteria, perquè tot el món l'ha acusat de russofòbia, òbviament. Home, òbviament, és que filla meua, el plumero se te veu. No té peus ni cap, o sigui, crec que el problema realment no és que, jo que sé, 4 russos estudien en la Universitat de València. Home, pues clar És a que dir, no. Ho estaran passant igual de mal els russos allí que qualsevol altra persona, saps? I si s'han vingut així, d'Erasmus o el que siga... Exacte, esta dona no ha pensat que si se'n van a Rússia i són joves i hauran d'anar a la guerra? En plan, quin és el plan d'esta senyora? Cap. Ser Genial. rectora de la Universitat de València. Crec que sí, per dir alguna cosa. A voltes sí es diu qualsevol cosa i se'n va i ja està. I a voltes diu aquestes coses. Bé, i per amenitzar el capítol d'avui amb un poc de música, anem a passar d'una mala notícia, com és la russòfoba esta, a una altra notícia pitjor encara. I és que Daddy Yankee deixarà música. I sabeu de qui és la culpa? De Pedro Sánchez. És que, macho, està clavat en tots els jaleos, jo no sé com ho fa. En tota la feina que fa, i encara té per clavar-se en tots. És que això és impressionant. Això és perquè ha muntat la gasolina, saps? I Daddy Yankee... Claro. Dame más gasolina... No li Cama. convenia. Claro. Però Paulo Londra ha tornat. Bueno, Que una cosa no lleva a l'altra. bé. Però, xica, ja no te quedes en eixe buit existencial en el cor. Bueno, això ho diràs Per lo tu. menos... Això ho diràs tu. A veure, Paulo Londra, bé... Vale, però és que uno no pot substituir a l'altre, sincerament. No, això està clar, això està clar. Però, bueno, de fet, jo he escoltat la cançó de Paulo Londra i me pareix que està bé. M'esperava més d'ell després de 3 anys sense publicar res per problemes en la discogràfica que tenia, tal i qual. M'esperava un poc més. És com si haguera continuat en la seva línia. És com si fa 3 anys haguera fet una cançó que en aquell entonces haguera triomfat perquè ja duia una línia i ha dit, pues l'altra cara. Mi vida, ara ja no.
Ara ja no. Massa tard. Claro. O sea, que està bé, sí, però xica, un poc de per favor. Sincerament, no l'he escoltat. O sigui... A veure, escolta-la, està bé. Sí, l'escoltaré, però és que estic en trauma. O sigui, l'únic que puc pensar és que Daddy Yankee se deixa la música, en plan, jo com afronte la vida ara? Què faig? Me mato, corazones? A veure, també tinc que dir que ha deixat moltes cançons que van a perdurar tota la vida. Home, ja em fotria. Jo me les tatue totes. En el pit. Sí, per favor. Hi ha altra persona que ha tret música, no sols Paulo Londra, Claro. la nostra Rosalía, La Rosy. en Motomami. Jo estic obsessionada, no vaig a mentir-vos. O sigui, estic molt obsessionada, no puc parar d'escoltar tot l'àlbum, però totes les cançons, me les sé aixina, que podria recitar-les, com si fos la Bíblia. Jo he de dir que no l'he escoltat tot. Malament. Vaig a llevar-la de la trucada. No, malament sí que l'he escoltat, ¿vale? Però no les he escoltat totes. He escoltat Saoko, he escoltat l'altra, una altra és que no recordo com es diu, una altra. Perfecte. Una altra és la tercera cançó, crec. Sí, com se diu? Es diu una altra. Espérate que la busque. Com es diu? Una de dolços o algo. Candy. Ah, Candy. He escoltat Ixa. Ixa està bé. això m'agrada molt. Sí. I una altra que és un videoclip, que està com en una festa. En un videoclip com en una festa. Com en una festa. Que està en una festa i s'arrima un xicón. Sí, és que esteu escoltant això, sabeu el que m'estic referint. I Nerea no s'està enterant. Jo, però si jo me sé... A veure, és que jo m'escolto les cançons, el videoclip no l'he vist, sincerament. Xica, Candy, que és Ixa. És la mateixa llet, tio, és que no te crec, la veritat. No, he escoltat una altra que se diu Cute. I això també està xula. Ah, i he escoltat la de G3N15, que me la vas posar tu. Sí. O sigui, imagineu-se, la gent que ha escoltat aquesta cançó, que és com trista, entre cometes, no? En plan, que no és de festa i tal. Pues imagineu-se Nerea obligant-me a escoltar això després de falles en el ressacón que duiem de cansaes. No de bufaes, de cansaes. Pues aquella ahí, enfocant-me-ho a l'orella. I jo, ole. T'estava fent un favor, sincerament. És que és una cançó xulíssima. Jo no vaig a dir-te que no. I això, bueno, és que jo he vist un tuit que m'ha fet risa. M'ha fet molta risa perquè una cançó de Rosalía és la de Hentai, no? Ja sabem, crec que quasi tot el món sap de què va esta cançó, però n'hi ha una part que diu que lo segundo es chingarte y lo primero es Dios, no? I sabem que Rosalía té molts fans de tot. I de tot un poc. De tot. I diu la forma en la que la Rosalía té a 20.000 homosexuals bramant lo primer és Déu, no ho ha aconseguit l'església en la història. Tota la raó. No, completament. O sigui, verdades. S'han dicho hechos. Motomami és com la Bíblia dels gais. La dona així en un llibret ahí. Ole, i ja està. Són els manaments de la gent LGTB, saps? Van mirant-los. Sí. I bé, ja acabem en el tema que tots volíem escoltar, que és la nostra gran intervenció en les falles de València, perquè si no ho sabíeu, Nerea i jo vam eixir, com va ser el divendres de falles, el dia fort. El dia fort perquè va vindre ella. Ploguent que estava. Que el dia fort, hombre, claro. No, perquè era l'últim dia de falles. Bueno, això és veritat. Xica, estava l'ofrena i tot. Sí. Que la verge portava la M de Motomami, xica, quin detall. Era un guinyo a Rosalía. És que sí. Molt currat, Per suposar. I a la iglesia. És el que uneix a Rosalía i a l'església. La Mare de Déu. Sí, completament. Però bueno, resulta que, no sé si ho vau veure, la gent que mos seguiu en Instagram suposa que sí, però per a la gent que no, van fer uns vídeos espectaculars que s'he posat en una carpeta de destacados, perquè es vegeu una i altra volta, sense parar, exacte. I res, simplement se'ns va ocurrir gravar-nos en meitat carrer Colón en la gent passant per darrere i la nostra amiga Carmina reballant-nos petardos com si no anaren a explotar o algo. Moltes gràcies, Carmina. Un beset. I, claro, i nosaltres ahí, pues bueno, fent de periodistes, clar que sí. Van fer secció meteorològica i tot. Home.
Anàvem pujant els vídeos conforme passaven. Sí. Actualitat i rigor Sí. periodístic. Totalment, És que no sé què més no sé què més vulgueu. Jo, quan Gemma me va dir, això ho vaig a muntar a la normal, de gent amb trellat, vaig dir, és que no tens cap trellat? O sigui, anem a veure. Claro. Què m'estàs dient? Jo te vaig dir, no sé si te'n recordes, però jo te vaig donar un argument infal·lible. Te vaig dir, a veure, Nerea, si tu i jo en el primer capítol del podcast vam agarrar i li vam dir a Franco Franquito, vull dir-te, ara ja, vergonya de què? Vergonya ninguna. Ninguna, però ninguna. Que fort. És que som unes ties molt fortes. Està mal que jo ho diga, però és que som unes ties molt fortes. Sí, perquè jo m'ho vaig passar pipa, Jo també. I damunt gravant-ho, és que a mi me feia risa. Diu, anem a fer una story del temps que fa, i jo, vale, està plovent. Claro. Però la qüestió era informar. Sí, I això, pues vam informar, xica. I era actualitat, però actualitat, com a que ho gravàvem i ho muntàvem. Claro, en l'hora i tot, Sí. perquè sapiguéreu on estàvem i tot, revelant la nostra ubicació. Ai, mare, filla, Ai, mare, això dic jo. Bueno, també te dic, en tota la gent que n'hi havia allí, també t'he dit que pa trobar-nos, valents, valents. si ens trobeu, mira allà. Va haver un moment que se vam trobar en el mercat de Russafa, ahir n'hi havia més gent que en les festes del poble. És que ahir n'hi havia molta gent. O sigui, jo va haver un moment que jo dic, mira, entre jo ahir i amane que en moixen. O sigui, me duen pa callar. Jo crec que també. Me duen. És que fort. Després va començar un poc el mal roi que fan en totes les falles, bàsicament, que és tirar-se coses i tirar-se botelles, i nosaltres fugim perquè, clar, nosaltres podem fer l'actualitat però no matar-se per ella tampoc. No som encara corresponsals de guerra. Això ja vindrà. Això ja vindrà, sí. I bé... I ja està. Bueno, jo tinc una cosa que he dit. Jo vinc a reivindicar una cosa que he vist en Twitter. Ah, sí? Claro. Jo estic molt enfadada. Jo que havíem acabat. No hem acabat. Així no s'acaba, Això és com la Universitat de València, no s'acaba. No, la veritat que no. Jo estic molt enfadada. Estic molt enfadada perquè TV3 encara no ha juntat a la Rosalia i a la Batllal per promoure l'ús del català a Catalunya. Perquè, claro, a Catalunya i a tota Espanya. És que, nacional. Estan desperdiciant molt de potencial, Claro. És que jo crec que 2 persones soles no poden. Tenen que ser 3, no? Perquè els trios sempre tenen més fama. Entonces, jo ja sé que m'estan esperant a mi perquè jo estic valencianitzant Elx. Però, xica, tócame. Chica, un toque, ja me cuelga. Home, sí, és que Toña, què dir-ho, tot. Te crida la Rosalia i te diu, Gemma, eres tu la de gent amb trellat? Perquè, clar... No, la Rosalia no vull que me quidre, jo vull que me quidre TV3. Ui, perquè no vols que te cride la Rosalia? A mi ojalà me cridara. Pues que te quidre tu. Vale, permiso. Vale. I res, ara ja sí, però que sapigueu que continuï enfadar. És que la seva labor està sent molt costosa, la veritat. Però sí, ho està fent molt bé. Home, és que només faltava. És que estic fent un favor a la gent d'ací i ells encara no ho saben. Va, per favor. I a mi em fa molta gràcia la gent que diu, no, jo el valenciano. Mira, bobos, ¿vale? Tinc una amiga així en Elx, perquè sí, he aconseguit fer amics, ¿vale? I tinc una amiga... Aplaudiment. Tinc una amiga que és gallega, ¿vale? I du així, crec que 6 anys. Pues aquesta persona parla més valencià que tots vosaltres. No sé vos cau la cara de vergonya? És que se me cauria. True. Se me cauria de vergonya. Veritat. Jo també tinc una amiga gallega que això no ho escoltarà perquè no ho escolta mai. Però sí. O sigui, du des de que va començar la carrera, o sigui, fa 2 anys, i està aprenent valencià en plan, tampoc costa tant fer un poc d'esforç. I damunt si vius, ahir que has nascut, plan, quina excusa tens? Exacte. Que fort. Algun dia farem un vídeo insultant-vos a tots. Buah. Mira, ixe vídeo pot durar tot el que vulguis. Podem fer on repeat, si vols. Sí. Jo em cansaria. Sí. És que avui estic un poc agressiva, m'he donat compte. Sí. Perquè ha començat l'Aries Season. I això m'ha afectat. No, per favor, canceleu. Està molt bé que vinga la primavera, perquè a mi m'agrada molt i em posa contenta. Però és que coincideix en l'Aries Season. Això no ho puc dur. Sincerament, a mi els Aries me caus mal, Gemma. Pues a bones ha anat a dir-li-ho. A Aries mos dona igual el que mos digues, no me veus.
amb això ja sí que acabem, ara sí que s'acaba. Sí. I... Però continuarà. Home. Continuarà, claro, claro. Que d'ací 2 setmanes tinguem moltes coses que dir. Moltes. D'ací 2 setmanes van a passar moltes coses. Ui, el Moltes, hype. moltes. Està convençuda de que fent hype de tot el que passa en la seva vida, idealitzant-ho, va aconseguir moltes coses. No sé, sentir-me mal, ho va aconseguir segur. És que tens que fer-ho, jo t'ho recomano, pues ho recomano a tots. Perfecte. Anem a idealitzar Claro. la nostra vida, no? Sí. Jo estic d'acord. Perdona que te diga, però la gent ho fa en Instagram i guanya diners. Tota la raó. Ja dia jo, Ja dia jo. Però bé, sí, ja hem arribat al final d'aquest capítol. Yes. Esperem que vos hagi agradat. No ha sigut tan informatiu com altres voltes, però s'ho hem passat superbé, com sempre. Clar que sí. Així que això, gràcies per haver arribat fins ací. El capítol 10, Moltes gràcies. Que fort. Sense el vostre suport no haguem arribat així. Mentira, perquè realment ho haurem fet. Encara que mos escoltarà ma mare i ja està. O l'abuela de Gemma, o sigui, me fa igual. Sí. I bueno, anem a repetir que ja estan tots els capítols disponibles a YouTube. Exacte. Ens diguem Gent amb Trellat Podcast. Està el link directe en la nostra biografia d'Instagram. I hi ha una història a destacar també amb el link directe. Així que podeu anar, subscriure-se perquè cobrem també de per ahí. Claro. I tots feliços. Tots feliços. Que hem de comprar-se uns micros, no? Ahí, tot flames. Claro. No anem a dir en que estem gravant això. Ai, corta. Ai, mare. Que ens descobreixen. Però bé, esperem que ho hàgiu disfrutat, que tingueu una molt bona setmana i fins d'ací 15 dies. Un beset. Sigueu gent entrellat.